És el monestir de Poblet en aquest programa especial i la parada que farem ara serà per saludar una persona que ens ve molt de gust que estigui amb nosaltres i que no podia faltar un dia com avui en aquest programa. Ell és Octavi Vilà, pare abat del monestir de Poblet. Pare abat, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia i benvinguts. Si em permet, començaria amb una pregunta una mica personal, perquè vostè porta com a abat des del 2015. Quin balanç en fa d'aquests anys com a pare abat? A nivell, diguem-ne, de vida de la societat han sigut uns anys intensos, primer políticament i socialment la primera part i després amb la pandèmia amb un fort impacte en un lloc com Poblet, que el turisme és fonamental, no? Això, la part, diguem-ne, externa, la part interna, doncs, molt positiva. La comunitat va viure d'una manera molt intensa aquest període de la pandèmia. Després, just sortits de la pandèmia, vam acollir un grup de refugiats ucraïnesos, etc. Vull dir que ens sentim contents d'haver ajudat, diguem-ne, la societat una mica en aquest període tan complicat. Avui no pararé de repetir-ho, Començava, de fet, el programa recordant que la regla de les regles del Cister és allò de ora et labora, pregar i treballar, i que això em recordava molt aquella famosa frase de Torres i Bages quan deia allò de Catalunya serà cristiana o no serà. Quins són els elements més característics de la comunitat de Poblet? Doncs precisament aquests. És una comunitat que prega i treballa, diguem-ne que evangelitza amb el seu exemple de pregària i de treball, en el contacte amb els que ens visiten al monestir, exteriorment o interiorment com a hostes, i aquest és fonamentalment la seva tasca. Viure intensament la fe cristiana en comunitat, intentar transmetre des de l'autenticitat d'aquesta vida cap a les persones que tenen contacte amb nosaltres. Pare abat, aquest monestir és molt famós, és molt conegut, però en canvi poca gent coneix els detalls de la seva vida. No sé si pot compartir una mica amb nosaltres, amb els nostres oients, una mica de la història, del significat, sobretot espiritual, del monestir de Poblet. Aquest monestir té una llarga història. Va ser fundat a mitjans del segle XII pel comte de Barcelona Ramon Berenguer IV, en unes terres que en aquells moments estaven despoblades i sense conreus pels conflictes entre cristians i musulmans propis de l'edat mitjana, i que va ser creat perquè ser un centre espiritual, però també en aquell moment també social, cultural i una mica, diguem, també econòmic, no? I llavors el comte de Barcelona va recórrer amb un ordre que tenia 52 anys de vida en aquell moment, que són els cistercencs, perquè tenien un contacte molt directe amb la terra. Un paisatge que és el que van portar ells, que és les vinyes, que des dels anys 90 més o menys la conca ha recuperat i és el que ens envolta avui dia, no? I això és el que intentem transmetre encara avui, després d'una interrupció de 105 anys de la vida monàstica al monestir i una molt lenta restauració del monument, però intentar transmetre això, no? Que és un lloc que segueix complint els objectius pels quals va ser fundat, amb les diferències que hi pugui haver a la nostra societat d'avui. Precisament li volia preguntar això, com s'aconsegueix que un monestir com el de Poblet, tan històric, amb tants anys al darrere, amb tanta importància, segueixi sent aquest far espiritual al segle XXI? Crec que és el gran repte que tenim també des de la comunitat, no? Transmetre qui ens vingui. És cert que hi ha un cert tipus de gent que s'acosta a nosaltres des del punt de vista espiritual i participa a la litúrgia, etc. Però també fins i tot arribar als turistes que ens puguin visitar, de transmetre que això és un monestir, que va ser edificat per ser un monestir, que continua sent-ho, i una mica aquest carisma de la vida benedictina sota l'observança cistercenca. Per això, a partir del 2019, es va posar en marxa l'audiovisual, que és la primera fase de la visita quan una persona s'acosta al monestir, perquè quan entra a l'interior ja tingui una visió una mica global del que és la nostra vida. Clar, a més de la dimensió religiosa, ara ens ho deia també, el monestir de Poblet ha tingut una influència significativa en la cultura, en l'art. No sé si podria compartir també alguns aspectes destacats d'aquesta contribució cultural. El monestir realitza diverses activitats culturals, activitats musicals, etc., al llarg de l'any, com el Festival de Música Antiga, ara Festival Jordi Savall, que acull alguna dels seus concerts, o el Festival d'Orga, que està a punt de començar d'aquí 2 dissabtes, per mostrar aquesta vessant cultural del monestir cap a la societat. Li preguntava pel paper del monestir cap a la societat del segle XXI, així en general, però quin és o ha de ser el paper del monestir
Mirant cap a la comarca, cap a la Conca de Barberà. Crec que respecte a la comarca, Poblet és un centre d'atracció, el lloc més visitat de la comarca, i per tant també ha de ser el lloc a partir del qual puguem difondre aquestes visites turístiques, la gent que ve aquí, que conegui una mica més intensament la comarca, perquè és una comarca que té molts recursos, tant monumentals com de natura, i que mereixen ser coneguts i compartits. Diguem-ne que l'objectiu seria canviar les visites d'un dia o unes hores per una visita de cap de setmana, perquè hi ha prou continguts com per fer-la d'aquesta manera. D'altra banda, com bé sap, Pravat, el monestir també acull des de fa anys l'arxiu de l'expresident Josep Tarradellas, del que en parlarem en pocs minuts, amb la seva directora, però de quina manera es va fer realitat això i com funciona aquest arxiu? Aquest arxiu va ser una decisió personal del president Tarradellas. Ell va visitar el monestir per primer cop al febrer de l'any 78, després del seu retorn. Ell tenia una visió del monestir just abans, durant la guerra, l'última visita que hi havia fet, d'un monestir pràcticament destruït, etc. Quan va veure que la reconstrucció encara no estava finalitzada, però portava una bona embranzida, doncs el va frapar, diguem-ne, la visió del monestir, va voler col·laborar en un primer moment acabant alguna de les obres, com el cimbori, que està molt vinculat a la seva persona, també la Torre de les Armes de Sant Esteve. Llavors va decidir deixar el seu arxiu. Si coneixem una mica la biografia del president Tarradellas, sabem que la documentació que ell va custodiar a l'exili és molt important i formava una part molt important de la seva vida. Diguem-ne que el seu esperit, en certa manera, estava en el seu arxiu i això és el que va voler llegar aquí. Durant un primer moment va ser un dipòsit, fins que la mort del president i la seva esposa va passar a ser propietat de la comunitat amb una sèrie de pactes que es van signar en aquell moment. També parlàvem del paper econòmic de la comarca i tot plegat passava molt pel sector vitivinícola, no? I Poblet també és un centre vitivinícola de la zona, no? Sí, en aquest moment hi ha una forma d'explotació externa, però les vinyes ja fa uns quants anys que van tornar a la part interior del monestir, i diguem-ne que també en el moment que es va recuperar la vinya, Poblet va començar a ser el nucli a partir del qual es va difondre altra vegada aquest conreu, que fins i tot podríem dir que ha canviat el paisatge de la conca de conreus que eren molt petits, sectorials, a les grans plantacions de vinya d'aquest moment. Ara ens trobem fent aquest programa especial a la porta de l'hostatgeria de Poblet. Quina és la importància de tenir una hostatgeria en un monestir com el monestir de Poblet? Doncs la importància que la gent es pugui acostar al monestir i pugui compartir no només unes hores, sinó pugui compartir tota una jornada o 2 jornades al voltant del monestir, d'una manera una mica diferent com és l'hostatgeria interna, que demana certs requisits de compartir el nostre horari, àpats, etc. al refetor, sinó d'una manera una mica, diguem-ne, més relaxada, però poder compartir aquesta tranquil·litat, aquest silenci, que sobretot fora de les hores de visita turística és el que impregna aquest ambient. Abans en parlàvem i començàvem aquest seguit d'entrevistes que farem al llarg del dia d'avui des del Reial Monestir de Santa Maria de Poblet, i ho fèiem amb el delegat del Govern de la Generalitat, el senyor Xifré, a les Terres de Tarragona, i ens deia, ostres, em sembla que era ella, ens deia, em sembla que a vegades coneixem molt que si el món budista, que si altres mons espirituals, no? I coneixem poc el de casa nostra. El pare Abat té aquesta sensació també? Podríem simplificar-ho dient això, no? Perquè moltes vegades ens crida més l'atenció coses una mica més llunyanes que no pas les que tenim més a prop, però crec que precisament el sentit d'una comunitat monàstica és precisament això, intentar transmetre com es viu la fe en comunitat d'una manera que a vegades ens diuen que pot ser una mica radical, no sé si és radical o no, però d'una manera intensa. De seguida saludarem a Olma Giró, la nostra companya Olma Giró, que em sembla que es troba per aquí amb alguns dels primers visitants que s'han acostat cap al monestir de Poblet. Això ho farem en uns minutets. Abans, però, deixi'm preguntar-li precisament quin seria el missatge o l'experiència que vostè espera que s'emportin tots aquests visitants un dia com avui? L'experiència d'haver visitat un monestir, d'haver visitat un lloc de pregària i un lloc on s'intenta cercar Déu d'una manera intensa en comunitat, no? I no solament que es deixin meravellar per la bellesa del monument, que evidentment és així, un monument patrimoni mundial, sinó del
del que dona sentit a aquest monument, del que va donar sentit al moment que es va edificar i del que encara dona sentit avui dia. I una curiositat, perquè vostè comparteix amb l'abat de Montserrat, si no m'equivoco, la condició d'abat mitrat, és a dir, que porta mitra i bàcul com els bisbes amb determinades funcions litúrgiques i jeràrquiques semblants a les d'un bisbe. Quin és l'origen d'aquesta distinció i què representa això per vostè? Bé, potser podríem dir que és una distinció històrica que assumim d'acord amb la tradició i que fem servir més quan participem en alguna cerimònia amb el conjunt dels bisbes catalans que no pas a casa nostra pròpiament, no? Però no deixa de ser, diguem-ne, un reconeixement als dos monestirs cabdals i fonamentals i tant espiritualment com culturalment a Catalunya. Com sap, els darrers anys, i ho deia abans també, estic molt capficat també en parlar del jovent, de la importància del jovent i d'un jovent que al segle XXI sembla a vegades que s'hagi allunyat una mica de l'Església, però no només de l'Església. Com s'apropa el jovent a l'Església i sobretot a la vida monàstica? Moltes vegades tenim joves que comparteixen uns dies amb nosaltres, però és evident que la nostra societat té unes certes dificultats pel compromís i sobretot pel compromís a llarg termini, no tan sols en la gent més jove, sinó també en la gent de mitjana edat que s'acosta a nosaltres, i això potser és la gran dificultat que la nostra societat té en aquest moment. Tot és una mica temporal i llavors és un compromís de per vida o a llarg termini, per entendre'ns, això seria una mica difícil d'assumir. Tot i que és evident que quan venen joves i comparteixen la nostra litúrgia, inclús ens ajuden amb alguns treballs, etc., jo crec que marxen amb una molt bona impressió del que és la vida en un monestir. Per últim, per abat, deixi'm preguntar-li, perquè abans em feia broma, però no tanta. Ahir a l'equip d'aquest programa, que per cert, si em deixa, som una mica joves, no tant, però una mica joves, sí que ho som, vam arribar aquí a Poblet, per tant ja portem unes quantes hores aquí, i tots hem coincidit en destacar el silenci, el paratge natural, el mateix monestir i l'espiritualitat que s'hi respira en els seus murs, i això ho hem copsat ni 24 hores estan aquí. Quantes vegades surt el parabat d'aquests murs? Unes quantes, potser masses a vegades, més del que voldria. No és tan sols el monestir, sinó és precisament aquí també l'entorn natural, no?, que l'acompanya. Moltes vegades es parlava en l'antiguitat o l'edat mitjana dels monestirs com a deserts, no com a deserts àrids, que potser amb el canvi climàtic també hi arribarem, sinó com a deserts, vull dir, llocs aïllats on tot ajuda a aquest ambient de silenci i de recolliment. I això és el que convidem a compartir els hostes que entren dins del monestir i els hostes que poden estar, per exemple, en aquesta hostatgeria. Octavi Vilà, pare abat del monestir de Poblet, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquest matí en aquest programa de la Caravana de Ràdio Estel. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres per venir.